Bloc 2. Déu és el nostre Pare. Jesús va dir: jo dic allò que el Pare m'ha ensenyat. Evangeli de Sant Joan, capítol 8, verset 28. Jesús va dir: vosaltres pregueu així: Pare nostre del cel. Evangeli de Sant Mateu, capítol 6, verset 9. Al glòria de l'Eucaristia diem: us lluem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria, Senyor Déu Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent. La creació és obra de l'amor de Déu. Déu és Pare i Creador de tot, és el Creador del cel i de la terra, de totes les coses visibles i invisibles. Déu ha creat els àngels que hi ha al cel, ha creat el món i l'home. Tot allò que ha estat creat mostra l'amor totpoderós de Déu Pare. L'home i la dona han estat creats a imatge de Déu i són els seus col·laboradors en l'obra de la creació. Quan veiem el mar, el sol, la lluna i les estrelles, quan admirem els arbres, les flors i els animals, ens preguntem sorpresos: per què hi ha tanta vida? Qui l'ha feta? Veiem el treball que fan els homes, coneixem grans invents que milloren la vida de tots i ens preguntem: qui ens ha donat tanta intel·ligència? El món en què vivim i tot el que hi ha han estat creats per Déu. Ell ho va crear tot del no-res, lliurement i per amor. El més important que Déu ha creat és l'home i la dona. Els va crear a imatge i semblança seva, capaços d'estimar i conèixer la veritat, lliures i iguals en dignitat. Tota la creació canta la grandesa de Déu. Amb el seu treball, els homes són col·laboradors de Déu en l'obra de la creació. L'Església proclama aquest missatge de la Sagrada Escriptura. Al principi, Déu va crear el cel i la terra. Déu va crear l'home i la dona. Gènesi capítol 1, versets 1 i 27. Lluem Déu per l'obra de la creació. Ens unim a l'Església en oració i diem: us donem gràcies per aquesta terra tan bonica que ens heu donat. Pels homes i dones que l'habiten, i perquè ens heu donat el regal de la vida. De debò, Senyor, vos ens estimeu,
vós sou bo i feu meravelles per nosaltres. Déu és Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra.